a dir-me aquesta pintura de Boters? Mireu, això és a Sant Quirze de Pedret. A la seva volta de l'absis principal s'hi representa la Mare de Déu amb el nen en bust. Sant Quirze de Pedret està tocant a Berga i us hi podeu acostar quan ens deixin moure'ns. És una caminadeta d'un quart d'hora perquè no s'hi pot arribar en cotxe, per sort, però hi ha un camí que s'hi pot arribar molt bé, es passa per un pont gòtic i després s'arriba a l'església. Bueno, ara us faré una mica la introducció a l'art romànic, que es produeix entre el segle IX i el segle XIII, bàsicament, tot i que el més important és a partir del X, el segle IX seria el preromànic, i tenim arquitectura tant religiosa com civil, edificis, cases, ponts, tot això forma part de l'art medieval, i també arquitectura militar, castells, torres de guaita, i tenim pintura sobre fusta, sobretot els famosos frontals d'altar, pintura feta a les parets, com aquesta que heu vist al principi, els famosos pantocràtors, de Sant Climent de Taüll, el més conegut. Tenim l'escultura de capitells i també que es fa en marbre o en pedra, de façanes, també façanes esculpides, com Santa Maria de Ripoll, i després també escultura en fusta, imatgeria en fusta. Com entra el romànic a Catalunya? Bueno, Catalunya és una terra de pas, sempre ha estat una terra de pas. Per tant, és una terra oberta a les cultures, amb el que la barreja és constant. Per una banda tenim la marca hispànica, us n'he parlat abans, que és tot els francs i els comtats, que introdueixen també font de comunicació. Els Pirineus esdevenen un lloc de pas, més que una frontera natural. Tenim l'abat Oliva, que fa diversos viatges a Roma, els fa per terra, per tant passa pel nord d'Itàlia, per la Llombardia. I després tenim un altre factor molt important, que és el Camí de Sant Jaume. El Camí de Sant Jaume, que comença a funcionar també en aquestes èpoques, doncs és un constant de gent que ve de tota Europa, que peregrina fins a Santiago de Compostela, o Sant Jaume de Compostela, i que aquesta gent doncs porta costums, cultures, idees que aquí s'aprofiten, molta gent es queda i ens ensenya coses. Després també tenim una teoria que ja ha quedat, de fet, ha quedat demostrat que no és correcta, que és la teoria de Puig i Cadafalch, però jo us l'explico. En Puig i Cadafalch va elaborar una teoria a partir de l'abat Oliva, dels viatges de l'abat Oliva i de més, va dir que l'abat Oliva li va agradar el romànic que va veure a la Llombardia, al nord d'Itàlia, i que en un dels seus viatges va contractar una colla de mestres d'obres i de picapedrers i els va portar cap aquí perquè fessin aquí les esglésies com les feien allà. I aleshores, això posteriorment s'ha desmentit i no és així. Això no vol dir que no vingués algun llombard aquí a fer feina, però en general no és així. Tenim el Puig i Cadafalch divideix el romànic en les seves obres en dues etapes, el primer romànic i el segon romànic o romànic ple. El concepte d'art romànic l'hem de tenir sempre clar que es feia per apropar-se a Déu. O sigui, és un art per apropar-se a Déu i per apropar la gent a Déu. Per això l'art volia ensenyar com arribar a Déu i com s'arribava a Déu. Doncs, per una banda, alimentant la memòria, instruint la intel·ligència i emocionant el cor amb les pintures i amb les escultures. Aquests són els objectius dels artistes i dels patrons, dels que pagaven de l'època medieval. Com neix el terme romànic? El concepte de romànic. L'arqueòleg francès Charles de Gerville va encunyar per primera vegada aquest concepte de romànic per referir-se a l'etapa de l'arquitectura que comprenia des de la caiguda de l'Imperi Romà fins al segle XII. El terme ja existia relacionat amb les llengües derivades del llatí, llengües romàniques. El concepte de llengües romàniques ja existia, el que no existia era el concepte d'art romànic. Però ell el va utilitzar amb una carta que va escriure l'any 1818, dirigida a un amic seu, Arcís de Caumont, un altre arqueòleg francès, que va ser qui ho va difondre amb un llibre que va publicar, l'assaig sobre l'arquitectura medieval, particularment a la Normandia, i és la primera referència que tenim que es parla d'art romànic. Caumont va proposar tres èpoques, una primitiva del segle VI fins al segle X, una tardana dels segles X al XI i una de transició al gòtic del segle XII. Després, l'any 1851, el Quixerat va dir que si el llatí no podia ser considerat l'única base de les llengües romàniques,
tampoc l'art romànic podia ser derivat del romà i, per tant, no era una degeneració de l'antiguitat clàssica. O sigui, va marcar una separació entre l'art dels romans, de Roma, i l'art medieval romànic. De fet, tampoc no es deurien deslligar massa completament, perquè hi va haver altres influències. Amb l'art medieval i amb l'art romànic hi va haver més influències, a part de l'art romà, com per exemple l'art paleocristià, el romà d'Orient, el carolingi, l'otonià, inclòs l'islàmic. Cada regió va mesclar l'art romànic amb l'art local que hi havia hagut anteriorment en aquella regió. A Noruega, per exemple, es van inspirar molts elements amb l'art viking. Malgrat tota aquesta varietat de fonts, hi ha tendències comuns que justifiquen l'ús del concepte del terme de romànic. No? Al principi del segle XX, la historiografia de l'art ja restringeix tota la cronologia del romànic i situa el període romànic entre el segle X fins a la introducció del gòtic, que comença a introduir-se al segle XIII. Des que es va encollar el terme de romànic, com a concepte estilístic sense matisos, i ja vam estar tots d'acord en que era un concepte diferenciat, els historiadors van buscar una millor descripció i definició d'aquest concepte de l'art romànic i el van subdividir en diferents fases, no? Que són etapes que estan com molt ben definides. Per una banda, el primer romànic, el romànic ple i el tardoromànic. En Josep Puig i Cadafal va denominar el primer romànic el que es va desenvolupar a Catalunya durant el segle X. I anem a conèixer una mica els referents moderns de l'art romànic. De fet, no va ser fins a principis del segle XX que els noucentistes busquen referents identitaris i s'emmirallen amb l'esplendor de l'edat mitjana que es torna a reivindicar, sobretot aquí a Catalunya, Puig i Cadafal, Domènech i Montaner, doncs aprofiten una mica aquesta edat d'or de l'edat mitjana del romànic per identificar-la amb aquesta renaixença que està tenint lloc a principis del segle XX. Viollet-le-Duc és un arquitecte francès que va viure al segle XIX. Va ser un restaurador molt important, teòric, va ser també professor i es va centrar molt amb el moviment medievalista del segle XIX i, de fet, va rebre encàrrecs de l'estat francès per restaurar les obres més importants del país que estaven malmeses. Va ser nomenat per l'Oficina de Monuments de França i, com us he dit, va tenir un paper molt important en la recuperació i la conservació del patrimoni històric del país de França. Se'l coneix principalment perquè va recollir els postulats sobre l'arquitectura i la restauració de la seva època i va formular una teoria de la restauració més estilística. Però també perquè va explicar d'una manera molt pragmàtica les seves restauracions, entre les quals podeu veure l'església de la Madeleine de Vézelay, la ciutat medieval de Carcassona, que va ser restaurada totalment per ell, o el castell de Pierrefonds, entre d'altres. Va restaurar moltíssims. Va restaurar també el Sacré-Cœur de París, per exemple. Perdó, el Sacré-Cœur, Notre-Dame. Aquí tenim unes imatges de Carcassona, la ciutat medieval de Carcassona, restaurada pel Viollet-le-Duc. El Kingsley Porter va morir l'any 1933, va ser un historiador d'art nord-americà i medievalista, i la seva contribució més significativa van ser els seus estudis i les seves idees revolucionàries en la propagació de l'escultura romànica. Va fer un estudi de l'arquitectura de la Llombardia, que va ser el primer que es va fer d'aquest estil, amb el qual va lligar el romànic amb la peregrinació, amb el fenomen de la peregrinació, definint l'art romànic com fruit d'artistes viatgers, d'intercanvis i de coneixences. El Meya Safiro, el professor, encara és viu, de la Universitat de Colúmbia, als Estats Units, diu que el romànic és un procés sociològic que té molt a veure amb els canvis econòmics i socials. O sigui, ell ho lliga molt amb el que jo us he estat explicant al principi amb l'anterior presentació. I arriba un moment que el romànic català s'internacionalitza, perquè aquests historiadors i alguns altres, amb el seu treball, van contribuir a la difusió i a la internacionalització del romànic català. Això va fer que col·leccionistes americans
s'interessessin pel romànic i s'interessessin en finalitats comercials i en finalitats de negoci. I us parlaré una mica d'una de les moltes desgràcies que ens han passat, que és, ara ha fet l'any 2019, va fer 100 anys que es van arrencar les pintures de Mur. L'any 1919, Santa Maria de Mur, que és l'església que hi ha dintre del castell de Mur, les pintures van ser comprades, arrencades i traslladades al Museu de Boston. Aquí veieu el pantocràtor aquest. Els fets que van passar a Santa Maria de Mur l'any 1219 van suposar un punt d'inflexió en la preservació de l'art de Catalunya i van ser determinants per promoure la protecció de l'art sacre del Pirineu. La principal conseqüència va ser la posada en marxa per part de l'aleshores el govern que hi havia a Catalunya, que era la Mancomunitat de Catalunya. Com sabeu, era la fusió de les 4 diputacions, que tenia una certa autonomia. Van fer una campanya de salvament del romànic català, amb el marc de la qual els frescos de les serveixes dels Pirineus, sobretot els de la Vall de Boí, van ser arrencats i dipositats a l'actual Museu Nacional d'Art de Catalunya. Primer estava al Parc de la Ciutadella i després es va traslladar on està la seva seu actual, a Montjuïc, al Mnac, que és una visita imprescindible per qualsevol persona que estimi el romànic. L'estiu de l'any 1919, el marxant d'art nord-americà Pollack va comprar les pintures de l'absis de la canònica de Santa Maria de Mur, un pantocràtor del segle XII, al rector de la parròquia. Li va donar 4 xavos i li va comprar. Va portar 3 experts italians que les van arrencar a través d'una tècnica que es coneix com a l'estrapo, que va ser la primera vegada que es practicava aquest sistema a Catalunya. Després es va fer servir per treure les pintures de la Vall de Boí també i d'altres llocs. El president de la Mancomunitat, que aleshores era precisament en Puig i Cadafal, del qual parlarem, el pintor Joan Vallhonrat, el museòleg Joaquim Folch i Torres i el director de la secció d'art medieval de la Junta de Museus van intentar evitar l'exportació de l'obra i fins i tot la van aturar, van intentar aturar la seva venda, però no disposaven dels mecanismes legals ni de l'autoritat necessària per evitar-ho. 2 anys més tard, Pandiura, que era un marxant d'art, va enviar les pintures a Nova York i a l'abril del 1921 van ser venudes amb una subhasta que va guanyar el Museu de Boston, on, si les voleu veure, encara avui en dia encara hi són. A la col·legiata de Mur s'hi pot veure una còpia per la qual, i per més INRI, va ser necessari pagar uns drets de reproducció al Museu de Boston per poder-les pintar aquí. Però no és això sol. Al The Cloisters, al Museu de Cloisters de New York, podeu veure el 50% del claustre de Sant Miquel de Cuixà, que també se'l van vendre. Per això, quan aneu a Sant Miquel de Cuixà només hi ha la meitat del claustre, l'altra meitat està a Nova York. Aquí teniu uns claustres d'aquest monestir de Sant Miquel, uns capitells d'aquest monestir de Sant Miquel de Cuixà, uns capitells del claustre. També en aquest museu hi ha les pintures de Sant Baudelio de Berlanga. I a Florida hi ha el claustre de Sacramenia, una església de Segòvia, 11.000 caixes amb 36.000 pedres perfectament numerades. Es va desmuntar el claustre i es va portar també cap als Estats Units. Actualment es va vendre per $40.000 en el seu moment. Aquí està el claustre a Miami. Bueno, Lluís Domènech i Muntaner, crec que és important parlar d'en Domènech i Muntaner una mica. Va ser un arquitecte, historiador, humanista, polític català. Va ser un dels principals protagonismes del modernisme català. Les seves obres arquitectòniques són molt conegudes. Com a arquitecte es va avançar a propostes europees amb un llenguatge innovador i algunes de les seves obres han estat declarades Patrimoni de la Humanitat. Va ser professor de Josep Puig i Cadafalch i va escriure Viatges per l'arquitectura romànica. En Domènech i Muntaner va viatjar pel Pirineu i va fer aquest llibre. Val a dir que hi va haver una mica de mal rotllo, o bastant de mal rotllo, entre en Domènech i Muntaner i en Puig i Cadafalch. Puig i Cadafalch era alumne seu, però una mica li va copiar les idees i es va avançar en la publicació dels estudis fets pel Domènech i Muntaner. El Puig i Cadafalch va fer els seus estudis i es va avançar en la publicació dels seus estudis. De moment, seguim amb el Puig i Cadafalch
que també va ser un arquitecte, alumne de l'anterior, del Domènec i Montaner, també va ser polític, de fet va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, diputat de les Corts Espanyoles, diputat provincial i president de la Mancomunitat de Catalunya, al moment en què es van arrencar les pintures de mur. Va defensar molt la idea de país i la il·lusió de tornar-lo a veure recuperat en tots els terrenys. Des d'aquesta vessant cultural i política, per tirar endavant aquest pensament, aquesta manera d'entendre el país, de defensar la llengua, d'organitzar, i va estudiar molt tota l'organització política i jurídica dels segles XI i XII de Catalunya i va aportar també molts arguments per l'encaix de Catalunya en un món hispànic, però amb vocació mediterrània. Entre les seves obres més conegudes figura la Casa Ametller, la Casa dels Punxes, etc. I va ser un especialista d'art romànic de fama internacional amb múltiples obres publicades en aquesta matèria. També va promoure les excavacions de les ruïnes d'Empúries i el reconeixement a la seva trajectòria va arribar a partir de diverses universitats que li van concedir els títols de doctor honoris causa. A la Guerra Civil es va exiliar a França. Entre el 1936 i el 1942 es va instal·lar a la Catalunya Nord i va estudiar els monuments romànics de la zona. Quan va tornar aquí, a l'any 42, el règim franquista li va prohibir exercir d'arquitecte i es va dedicar a organitzar vetllades literàries i actes culturals clandestins. A més, va fer un darrer servei polític a Catalunya perquè va emprendre la reconstrucció de l'Institut d'Estudis Catalans, de l'IEC, com a únic president i únic membre fundador que encara era viu. I entre el 1949 i l'any 1954, l'any de la seva mort, va publicar 3 volums sobre l'escultura romànica a Catalunya, i també va publicar altres llibres en francès sobre l'art romànic a la Catalunya Nord. Va encapçalar una missió arqueològica l'any 1907, una mica rotllo Indiana Jones, amb una colla de col·laboradors a l'estiu de l'any 1907. Se'n van anar al Pirineu, va ser quan van descobrir, diguem-ne, les pintures de la Vall de Boí, entre d'altres. Això és una història molt llarga i molt maca, que avui no us puc explicar. Aquí simplement us poso una imatge feta per la missió aquesta, de la portalada de l'església de l'Assumpció de Maria, de Bussost, a la Vall d'Aran. I per situar-nos una mica amb les etapes artístiques des dels principis dels temps, tenim l'antiguitat, els arts clàssics, a Grècia i a Roma, a l'art bizantí i a l'Armeni a Orient, l'edat mitjana, amb 2 estils arquitectònics, el romànic i el gòtic. El nom de gòtic ve dels gots, o també com a no clàssic. Després tindríem el Renaixement, el Manierisme, el Barroc, el Renaissance, el Neoclassicisme, i el segle XIX amb el Romanticisme, els Revivals, els neoromànics, neogòtics, neorrococo. I un comentari ràpid sobre l'art bizantí, que és com es denomina l'art que es produeix a l'Imperi Romà d'Orient, també conegut com a Imperi Bizantí, que comença l'any 476, quan es separa l'Imperi Romà, i que dura fins a la caiguda de Constantinoble a l'any 1453, quan també és una data que es considera que s'acaba l'edat mitjana, que acaba en mans dels turcs. Aquest imperi va tenir com a centre la ciutat de Constantinoble, abans coneguda com a Bizanci, i actualment és Istanbul. Aquesta és una reproducció de la ciutat com es creu que era en aquella època. I dintre de l'art bizantí us ensenyo ràpidament alguns monuments. L'església de Querepetos, que està a Tessalònica. Fixeu-vos que s'assembla molt al romànic. També tindríem les icones del Sinaí. I després tenim l'art armeni, un país, l'Armènia, avui en dia una mica castigat per la guerra, però una arquitectura que es desenvolupa abans que el romànic, perquè s'assembla molt a l'arquitectura europea del segle XI. Aquí tenim una imatge del fons de la muntanya del Mont Ararat, que és una muntanya mítica pels armenis, tot i que està en territori turc. Els armenis van ser massacrats pels turcs a principis del segle passat. Diu que la seva llegenda diu que el seu cim es va aturar a l'Arca de Noé. De fet, a la moneda d'Armènia surt la muntanya aquesta, tot i que aquesta muntanya no està en territori armeni. Una església d'Armènia, a Ani. La Santa Creu d'Actamar, una altra església que està situada al mig d'una illa amb el llac davant.
El naixement de l'art romànic cal relacionar-lo amb un context històric, ja us l'he parlat, el terror de l'any 1000, l'expansió dels monestirs, els peregrinatges, tot això és una mica de resum, el feudalisme, i cal situar-lo dintre també amb les tentatives dels pobles bàrbars, els visigòtics, els asturs, els sarraïns, d'assimilar la cultura romana, que de fet, com la grega, era una cultura molt potent, després del desmembrament de l'imperi romà, o sigui, una mica un intent d'aprofitar el que es podia. Aquestes tentatives es van anar fent amb una mica de síntesi de tot el que era l'antic Roma, i aquesta síntesi va anar sortint els elements que havien de ser els propis de l'art romànic. Aquests elements van ser assimilats i estesos per tot el món, bàsicament per als benedictins de Cluny, el monestir de Cluny. Quan parlem del romànic a Europa us en parlaré de la seva importància, tota la reforma que van fer, que els va buscar fórmules d'un alt propi, que es coneix com la reforma de Cluny, i que demanava simplicitat en la vida i en les formes arquitectòniques. Penseu que en aquesta època el contingut del terror que tenia la religió medieval i en la forma d'expressió que va trobar amb el recolliment i amb el misteri d'aquestes esglésies romàniques. I aquesta simbiosi entre l'art romà i el romànic la podem veure en alguns llocs, per exemple, a l'Iscamps, a Arles, a França, amb els quals teniu a la foto, per una banda, una necròpolis romana, aquestes tombes que hi ha aquí, i al costat una església medieval. O a Sant-Gilles-du-Gard, a Orange, a França també, l'església de Sant-Gilles-du-Gard, una església medieval, que us la comparo amb l'Arc de Triomf d'Orange, que és un arc de triomf fet pels romans. Fixeu-vos que la portalada de l'església i l'arc de triomf s'assemblen molt, no? El romànic neix formalment com a art, es considera que neix a la Borgonya, a França, i l'entrada a la península Ibèrica es produeix en primer lloc per la ruta del peregrinatge de Santiago de Compostela. En aquelles èpoques, als segles IX, X i XI, el territori que després seria el Principat de Catalunya pertanyia a la marca hispànica, i això va permetre també assimilar el romànic perquè es va produir fàcilment aquesta afinitat cultural entre els francs i el territori de Catalunya. Els primers artistes i arquitectes del romànic van aconseguir de seguida aixecar les parets aquí a Catalunya, però no se'n van sortir massa en muntar les teulades de pedra. Per tant, les teulades inicialment a les esglésies eren de fusta. Això, evidentment, propiciava molts incendis. A poc van anar comprovant la possibilitat de fer el sostre en pedra, però el feien pla, o sigui, era un sostre pla, i per fi van arribar les voltes de canó, els arcs de mitja punta, fets en pedres, combinant també amb això, amb els contraforts que s'havien de posar a les parets per aguantar-les. Per tant, el romànic és el primer art europeu, i concretament l'art més genuí a Catalunya. Aquí a Catalunya tenim més de 1.900 esglésies i uns 200 castells i cases d'estil romànic. Catalunya ha estat i és un país, com us he dit abans, obert als corrents d'Europa, i per tant això ens ha permès assimilar molt bé aquest art, aquesta cultura, i això ha ajudat molt a la formació de la Catalunya històrica. Aquesta formació del país coincideix, com us he explicat abans, amb el trencament de fet de tot vassallatge amb la corona francesa a l'any 988. De fet, és un moment de gran eufòria, es creen les grans famílies senyorials, s'organitzen jeràrquicament la societat feudal, i l'Església té un gran poder i una influència molt important en aquesta societat, que a més és nucli de cultura. Mentrestant, la Reconquesta avança del nord cap al sud i explica la gran densitat d'edificacions romàniques que trobem al Pirineu, que a mesura que va avançant cap al sud n'hi ha menys, perquè passen els anys i ja es passa de l'estil de l'art romànic a l'art gòtic. Per tant, si anem més cap al sud ja trobem monuments amb estil més gòtic, no? Les comarques del sud, per tant, és més estrany. Hi ha algunes esglésies romàniques, però n'hi ha poques. De fet, no tot el que ens va quedar d'aquesta època té el mateix valor ni té el mateix interès. De fet, des del gran monestir, si no sempre fasciola rural, hi ha la mateixa diferència que ja podem veure entre un castell o un palau i una petita masia, no? Però el romànic va aconseguir quelcom que no van aconseguir ni l'imperi carolingi ni l'otomà, que va ser crear unes fórmules artístiques supranacionals que van superar les fronteres. I aquestes etapes del romànic, que us he comentat abans i que ara us detallo una mica més, tenim el segle IX i X, el preromànic, després al segle XI
el primer romànic o meridional o carolingi, anomenat incorrectament romànic llombard, del 950 al 1050, per exemple, a Santa Maria de Ripoll. Es parla d'un romànic llombard, tot i que aquest terme, de fet, no està acceptat per tothom. Sobretot aquest romànic es desenvolupa molt amb la part de la que seria l'arquitectura, no tant amb la pintura ni amb l'escultura. Al segle XII tenim el romànic ple, o segon romànic, i després ja tenim el romànic tardà o tardoromànic a finals d'aquest segle. A l'art preromànic, per explicar-lo i començar pel principi, de fet no agrupa una forma artística en concret, sinó que és més aviat una expressió genèrica que designa qualsevol moviment artístic que procedeix a l'art romànic i que sigui posterior al període clàssic romà. Per tant, tot el que hi ha entre finals de l'Imperi Romà i el segle IX és el que es coneix com a preromànic. De fet, no és una denominació que puguem aplicar a una àrea geogràfica determinada i, per tant, el període aquest s'aplica en aquest període que us he dit. El primer art romànic, i aquí sí que ja estem amb el romànic, és a partir de l'any 980 fins a l'any 1020, més o menys. És una fase experimental d'expansió, els arquitectes llombards també s'escampen per Europa i després hi ha una segona fase de consolidació de l'any 1020 a l'any 1060. El primer art romànic té una sèrie de característiques que ens ajuden a conèixer les arcuacions o els arcs cecs, que serien aquestes voltes que tenim a les façanes dels monestirs, les bandes i les escenes, que són aquestes columnetes que són elements decoratius, les voltes de canó, sobretot especialment a Catalunya, i el desenvolupament de les capçaleres de les esglésies, que fins aleshores eren quadrades. Es distribueix geogràficament per la Llombardia, per la Borgonya, a Cluny, a la Catalunya Vella, al sud de França i al nord de Catalunya. I és on es desenvolupen les voltes de canó. També els comtats catalans del Regne d'Aragó els coneixem com a primer romànic o romànic meridional, que ja us he dit abans. I aquí parlar-vos, neix a la Llombardia, aquest primer romànic, a prop del llac de Como, i coneixem aquest estil com els Comencini. Els Comencini eren mestres constructors italians que estaven al voltant del llac de Como, que organitzats corporativament en gremis, doncs van començar a construir totes aquestes esglésies i van fer difusió de les seves tècniques i dels seus estils de la Llombardia per una bona part d'Europa. Aquí tenim un exemple d'aquest art, la Basílica de Sant Abbondio. Fixeu-vos en la façana, és una façana sòbria, que la part de dalt està dividida en 5 sectors, amb les arcuacions i les lesenes o bandes. Això sí que es diuen arcuacions i bandes llombardes. De fet, és el millor exponent que trobem d'aquests mestres comecinis. Bueno, la pregunta ja l'hem respost abans, si mestres i llombards van arribar a Hispània. En principi no es pot descartar que algun no vingués, però en general no va ser així. Aquí teniu dos imatges més de basíliques de la Llombardia. Però, bueno, de fet, podem concloure aquesta pregunta dient que el que va viatjar bàsicament va ser l'estil, però no va viatjar l'arquitectura. Sant Abbondio de Como, Sant Filibert de Tournus, a França, tradició carolíngia. I jo crec que ho podríem deixar aquí, si us sembla bé. El del Raimon Lambart no us en parlo, perquè tot i que tenia previst comentar-ho no em dóna temps, però us enviaré apunts del Raimon Lambart i per tant ho podeu llegir amb els apunts. I bueno, bàsicament la idea és aquesta, neix un nou estil, una nova manera d'entendre la vida, la societat, i per tant doncs això pot ser la part més important a la que voldria que us quedéssiu. La setmana que ve entrarem en l'explicació del que és l'arquitectura romànica, o sigui, l'estil romànic, tots els conceptes que hem de tenir clars del que és el romànic, per després ja poder començar a parlar de monuments i fer una mica un viatge virtual pel romànic europeu, a l'hispànic i al català. I bueno, amb això tenim una mica el naixement del romànic. La mesquita es construeix sobre un arc de ferradura
i a Santa Maria de Naranco, allà al nord asturià, es construeix sobre un arc de mig punt que dona pas al romànic. Aquesta és l'església de Santa Maria de Naranco, com veieu, amb el seu arc de mig punt. L'edat mitjana representa un canvi de valors, per tant, en tot això que us he explicat, he intentat una mica explicar-vos aquest canvi de valors amb els sistemes també de la representació artística i religiosa que tenen lloc a Europa i a Catalunya també.